ho sé. Segur que en Joe està buscant un cavall blanc, perquè ell em vol venir a salvar muntat en un preciós cavall blanc. Esclar, com que en Joe és el meu príncep blau. Pots dir el que et doni la gana, que no em tornaràs a enredar pas. Quina il·lusió! Per fi sortiré amb algú! Home, sóc alumna teva, professor Fujiwara. Gira per la pròxima. I la primera a l'esquerra. No, res d'això. Escolti, Mino, aquest noi es diu Loki i és detectiu. Ha vingut a ajudar-me. Creu-me, Loki. Et prometo que no m'ho he inventat. Loki, m'has d'ajudar. Sisplau, necessito que ho facis. Fes-ho, Loki. Només són 5, joves i escarransits. Els hauríem pogut liquidar al port, directament. Aquesta ciutat necessita menjar urgentment. Entesos? Sí, ahir la nit es va tornar a escapar. La lladra de la Janna s'ha sortit amb la seva. Però què dius? Les regles diuen ben clar que els alumnes de primer han de portar tot l'equip abans de poder-se entrenar. Sí? Com vols que no et sermonegi? No se't veu el pèl. Si faltes tant a classe no podràs passar de curs. El professor Takenaka ja fa molta estona que et crida. Un dia que vens i ja en deus haver fet alguna de grossa que et cridin d'aquesta manera. Aquests flams són unes postres que només es troben en aquella zona. Encara ara s'ho passa d'allò més bé aquí. Tant de bo jo també trobés un lloc on m'acollissin com a ell. El nombre de proves del joc. Es poden fer d'1 a 3 proves per joc. El meu capitonet és generós i et deixa triar les que vulguis tu. No! No ho podràs fer! La branca s'està partint! Si no faig res, morirem tots dos. Perdona'm, Heiji. Viu molt de temps per tots dos. Kazuha? Adéu. Què fas? Com que últimament faltaves tant, ens vam preocupar molt i vam trucar a casa teva. Doncs així digue'ns com és el teu home ideal. Saps, no volia quedar-me amb un mal record per tota la vida. Tu m'has pres els qui jo estimava i no t'ho perdonaré.